que va sobre dos nois que sobreviuen a una invasió extraterrestre, que es diuen Alba i Didac, i va de com es desenvolupen i de la seva vida quan estan sols en el món i tenen d'anar buscant aliments i sobreviure. I va de com van evolucionant la història i tot fins a intentar repoblar la Terra un altre cop. Jo recomano aquest llibre perquè a mi m'agrada molt i me'l va donar la meva àvia i ara ja us el recomano a vosaltres.